Sant Andreu de Llavaneres, Caldes d'Estrac, Sant Vicenç de Montalt. Estàs escoltant Ràdio Sant Vi, l'espai comunicatiu de Sant Vicenç de Montalt. Ràdio Sant Vi. 107.4 FM. La cultura a les Tres Viles, l'espai cultural de Ràdio Sant Vi, un programa per conèixer les principals propostes culturals a les Tres Viles. Un repàs al món cultural i les notícies més destacades de la setmana. Música, teatre, concerts, espectacles, literatura, cinema i molt més. La cultura del Maresme es viu a la ràdio de Sant Vicenç de Montalt. La cultura a les Tres Viles. Tots els dimarts i dijous a Ràdio Sant Vi. La ràdio de Sant Vicenç de Montalt. Doncs avui a la cultura de les Tres Viles tenim aquí a l'estudi de Ràdio Sant Vi a la Maria Català. Maria, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Ella estrenarà una mena de sèrie que farem fins a arribar a Sant Jordi, inclús potser després de Sant Jordi encara la seguim, en el qual parlarem amb escriptors i escriptores d'aquí de la zona del Maresme perquè ens parlin dels seus llibres, una miqueta de la seva història i així a veure si anem fent boca per a tota aquesta gent que no sàpiga quin llibre comprar per Sant Jordi, anirem recomanant uns quants. Abans de parlar del llibre teu, Maria, que parlarem avui, començarem sempre explicant una miqueta la història i entenent el per què i com i quan arriba algú a fer un llibre, perquè no és poca cosa, fer un llibre. En quin moment se't va néixer aquesta vena literària? Bé, jo la vena literària com a lectora l'he tingut de sempre i com a narradora de contes infantils també, doncs, gràcies a la meva professió que he estat de mestra de primària i els meus 4 fills. Com a escriptora, doncs, quan els meus fills van ser grans i jo vaig començar a tenir més temps lliure per poder-m'hi dedicar. I ara amb la jubilació de professora, doncs de ple. Que ens imaginem, Maria, durant tota la teva vida, una gran lectora, llavors? Sí, gran lectora des de sempre, des de petita, molt petita. Ens centrarem també en la part d'escriptora, i és en la que farem més èmfasi, però com a lectora, consumies el mateix tipus de llibres als quals ara escrius o ha anat per èpoques, potser? No, podria dir que sí, que consumia el mateix tipus de literatura que a mi m'agrada escriure. O sigui, literatura que porti algun coneixement, que entretengui i que emocioni. Perfecte. No sé si va haver-hi algun llibre o algun autor o autora que et va marcar, que recordis. Bueno, jo me'n recordo que amb 11 anys, per exemple, vaig llegir Crimen i Càstig del Dostoievski i bueno, ja em va semblar monumental, no? Em va marcar moltíssim. En canvi, després vaig intentar llegir 100 anys de soledat del García Márquez i no me'n vaig sortir. En canvi, i després l'he llegit diverses vegades i m'ha encantat, no? Això passa, Hi ha gent que ens ha vingut que quan era moment de llegir un clàssic, per exemple, si no ho enxampes en un moment ideal, te'l pots no llegir durant anys i començar-lo, intentar-ho, després l'agafes al cap d'uns anys i te'l cruspeixes en pocs dies. Això també va, suposo que a cada tipus de persones. El llibre del qual parlarem avui és El combat del dia i de la nit. Clar, aquí quan vinguin escriptors hem d'intentar explicar de què va el llibre sense fer gaire spoiler, perquè si no la gent diu, ja no me'l compro. A grans trets, de què tracta aquest llibre? Bé, aquest llibre va néixer per un llibre precisament que jo vaig llegir quan era joveneta, que era de bruixeria, sobre la cacera de bruixeria, que havia escrit l'Arthur Miller, Les bruixes de Salem. L'Arthur Miller va ser el primer marit de la Marilyn Monroe i em va marcar molt conèixer la història de nenes que van ser acusades de bruixeria i executades, no? I després em vaig interessar pel tema i vaig veure que hi havia hagut moltes, a part de jovenetes, moltes dones grans, velles en aquella època, que ajudaven al poble amb els seus remeis, però després les acusaven, els mateixos que els havien ajudat les acusaven i les executaven. Clar, aquesta novel·la té una forta base històrica. No sé si tu mateixa has estat l'encarregada de fer tota la part de documentació, has tingut alguna ajuda? Com ha anat aquest procés? No, l'he fet jo, i la veritat és que podria dir que he estat 10 anys escrivint aquest llibre. El que passa que entremig n'he escrit d'altres. Però des de l'inici fins que va sortir publicat podríem dir que van ser 10 anys
de documentació, d'investigació i de buscar-hi la forma adient perquè al lector li pogués interessar. Dins d'aquesta novel·la, què ens hi trobarem? Perquè si llegim la sinopsi, passa entre segles diferents, entre llocs diferents, entre Anglaterra, França. Ha estat fàcil combinar èpoques, llocs diferents? Has tingut algun problema? Bueno, fàcil no ha estat, precisament per això et dic que he tardat tant, perquè en un començament vaig fer com 2 llibres dintre el mateix llibre, un que és el que passava al segle XVII i l'altre que passava al segle XIX, però era molt farragós, era molt pesat i no era interessant, no era atractiu. I després he combinat les dues històries, la del segle XVII, que és basada en la figura del rei Carles I, el seu astròleg personal i un caçador de bruixes que hi havia en aquell moment, en l'època de la Inquisició, el Matthew Hawkins, que ell sol va fer l'execució de 200 dones dels comtats d'Essex i Suffolk, que eren dones, bueno, ja t'he dit, la majoria dones grans, soles, pobres, i que no tenien ningú que les defensés. Ell, aquest caçador de bruixes, per cada delació i per cada execució, cobrava uns diners, 18 xílings. Maria, a l'hora de crear personatges, com ens hem d'imaginar què és aquesta creació? Més que res perquè quan més personatges vas sumant, més trames poses dins d'un llibre, ho tens tot apuntat en algun lloc? Tens algun mapa fet? Els tens tots dins el teu cap? No acostumo a treballar amb mapes, no. Normalment tinc una base, tinc el començament de la història, tinc on vull arribar i després vaig escrivint. I després per mitja m'han sortint trames i em van sortint personatges que potser en un moment eren personatges petits, com el que surten a la part del segle XIX, un nen, i que després se'm converteix en un personatge bàsic, no? Clar, i un personatge principal és difícil de construir, se li posa molta més cura que un secundari, imagino que una miqueta més, però hi ha personatges principals que ja venen donats i altres que costen més de construir? N'hi ha que sorgeixen sols perquè ja tenen molta força de començament, no? Com és el caçador de bruixes. N'hi ha d'altres que els has d'anar construint, com és el noi que troba el diari de l'astròleg personal del Carles I, que és el que el mou a fer tota la recerca i a buscar què havia passat en aquella època i com el que havia passat en el segle XVII influirà en el segle XIX a França. Clar, la història comença amb la descoberta del diari d'Alessandro Bobolione, si no dic malament el nom. Què pots explicar-nos d'aquest personatge i si ha estat basat en alguna història real? Bueno, el personatge aquest és fictici, però d'astròlegs personals els reis i els papes en tenien. I, per tant, és curiós perquè en una època en què es perseguien en les dones pobres perquè feien sortilegis o perquè feien servir herbes remeieres per curar, en canvi ells consultaven quin dia es havien de coronar, quin dia havien de fer aquest acte, quin dia havien de fer aquest altre. O sigui que m'interessa molt aquest contrasentit, no? Per això el títol del llibre, El combat entre el bé i el mal, parla d'aquests contrasentits en diferents aspectes. El llibre juga, Maria, amb elements de màgia i també d'ocultisme. Aquests temes creus que estan ara mateix a l'ordre del dia, a l'hora de les novel·les, o estan una mica infravalorats? Bueno, potser estaven una mica infravalorats, però jo crec que ara, amb les sagues aquestes juvenils de romans i fantasia, potser s'han tornat a posar, s'han tornat a utilitzar. I ara estic pensant, com a lector, sense desvetllar quin seria, si n'hi ha algun missatge ocult, alguna metàfora dins el llibre que t'agradaria que els lectors trobessin, sense dir si n'hi ha alguna, quina és? Bueno, jo, a veure, no és que hi hagi cap missatge ocult, però sí que m'agradaria molt que descobrissin la dualitat que hi ha dintre de cada personatge. O sigui, dintre de cada un de nosaltres hi ha una part blanca i una part més fosca, no? Alguns és més acusat, alguns menys, però tots la tenim. I llavors, bueno, potser aquest seria el missatge de la història, no? Que no hi ha res totalment blanc, totalment negre, totalment bo, totalment dolent, no? Tots tenim contradiccions i en aquestes contradiccions anem vivint. A l'hora de crear aquestes històries, com penses o com t'inventes els noms? Et venen alguna inspiració? Et mires en algun lloc quins noms podries posar? Em venen, jo diria que em venen a raig, vull dir,
dic, tinc que fer una portera, per exemple, d'una escala, no? Doncs mira, la Pepita avui s'ha aixecat i ha tret les brosses. Em surten, no? Em surten sols. Sí que en algun cas, per exemple, en aquesta novel·la hi surt una nena que és fictícia, que és hongaresa, que es diu Benvenir, i vaig buscar noms hongaresos per saber quin seria el seu nom. L'obra, si no m'equivoco, també inclou il·lustracions, oi? Sí. Quin pes té la il·lustració dins la novel·la, dins aquesta obra? Bé, normalment avui en dia no es fan gaire novel·les amb il·lustracions. Jo crec que en aquest cas enriqueix molt la història, perquè com que passa en el segle... Una part de la història passa al segle XVII i una part de la història a Anglaterra i una altra part passa al segle XIX a París, doncs aquestes il·lustracions serveixen molt bé per il·lustrar com era. Per exemple, hi ha una il·lustració al començament de tot, que és Notre Dame de París, i és clar, aquí en aquesta il·lustració es veu com era Notre Dame en aquella època. En aquella època, en el segle XIX, estava molt malmesa, estava quasi a punt de... L'Ajuntament la volia derruir. I va ser que gràcies que el Victor Hugo, que té molt de pes també en la història, va escriure Notre Dame de París, la gent li va agradar moltíssim el llibre i es va fer com manifestacions, col·lectes i tal, perquè Notre Dame fos restaurada. Anem a dir-ho, les il·lustracions de qui són? A les il·lustracions les va buscar l'editorial. D'acord, perfecte. A l'hora d'escriure aquesta novel·la, quin ha estat el major repte que t'has trobat? Bueno, me n'he trobat moltíssims. Jo crec que és la novel·la més difícil que he escrit. M'he trobat molts reptes perquè no sabia exactament com fer que el que havia passat al segle XVII pogués afectar en el segle XIX. O sigui, aquest ha sigut el principal repte. Fer creïble que uns fets que havien passat al segle XVII puguin afectar uns personatges del segle XIX que, a més, no són en el mateix lloc. I quan en una obra com aquesta se li posa tant d'esforç i és complicada fer-la, a l'hora de rebre la crítica és més sentida que una obra que t'hagi estat més fàcil? Home, jo sí, suposo que sí. Clar, perquè tu penses que t'ha costat molt d'esforç, tampoc no esperes una recompensa. Hi ha lectors que els ha agradat molt, altres lectors que no hi han entrat tant. Clar, això, després, un cop tota la gent tingui el llibre, és molt important el feedback. Jo recomano també la gent, quan llegeix llibres, no només quedar-se per ell, sinó si pot contactar amb l'autor i dir-li què li ha agradat, inclús què no li ha agradat de forma constructiva, sempre està molt bé, perquè si no, des de l'altra banda, l'escriptor no acaba de tenir tots aquests inputs. Home, jo totes les crítiques o comentaris que he rebut positius o no positius, que la majoria han sigut positius, per sort, home, m'agraden molt, perquè penses, m'he estat tantes hores sola, tancada en una habitació escrivint, que algú ho hagi llegit i que algú de l'altra banda et digui, mira, m'ha agradat aquest personatge, sobretot m'hi he sentit molt propera, aquest altre personatge m'ha fet molta ràbia. Això, home, te dona, dius, bueno, si almenys ni que sigui una persona ha disfrutat, ja ha valgut la pena l'esforç. Ja ha valgut la pena. Per tancar el tema únicament d'aquest llibre, on el pot trobar la gent? Bé, aquest llibre, per desgràcia, com tots els llibres, tenen una vida fugissera i en les llibreries cada setmana reben una pila de novetats, per tant, els llibres que ja no són novetats no els tenen exposats. Aleshores, el que es pot fer, es pot demanar en una llibreria que te'l portin, dient que és de l'editorial Naret Edicions, o entrant a la pàgina web de Naret Edicions, o fins i tot contactant amb mi. Així ho poden fer. Doncs hem parlat del llibre del combat del dia i la nit de Maria Català. Deixem aparcat el tema del llibre i la gent que el vulgui llegir ja sap com fer-ho. Ens interessa una miqueta, també quan venen escriptors, saber quin és el seu procés creatiu, en quin moment els ve la inspiració, com i quan escriuen, on escriuen, com escriuen, si en suport digital o en paper, d'això ara en parlarem. En el teu cas, quin és el teu procés d'escriptura? En quin moment t'agrada escriure, on i com ho fas? Bé, jo normalment escric a les tardes. I escric tota la tarda i escric en el meu despatx. Tinc un despatx, visc en una casa gran i a dalt hi ha com una mena de torre, tot de finestretes, i allà em tanco i allà escric. I a ordinador? Sí, ordinador. Ets d'anar improvisant una miqueta, seure allà
i que la inspiració vingui i anar fent ensaio-error, anar provant, o ho planifiques una miqueta abans? No, me sento i escric. I hi ha dies que et surt bé i hi ha dies que no et surt bé. O sigui, hi ha dies que escrius tota la tarda i l'endemà ho rellegeixes i ho llences, i hi ha dies que aprofites mitja pàgina, bueno, però cada dia me sento, no és que... Cada dia alguna coseta Sí, et fa. sí, cada dia me sento. Quines parts, a l'hora d'escriure, quines parts gaudeixes més i quines una miqueta frustren més? Bé, jo gaudeixo tot el procés de l'escriptura, tot i que és feixuc, perquè jo ara tinc una història que l'estic escrivint i jo ja la sé. I com que jo ja la sé, o sigui, el fet de tenir-la que escriure paraula per paraula, frase rere frase, paràgraf rere paràgraf, és una miqueta cansat, perquè dius, jo ja m'ho sé això, però ho tinc que explicar-ho de manera, o sigui, ho tinc que posar-ho en paraules de manera que el lector ho sàpiga com ho sé jo, i li entusiasmi com m'entusiasmen a mi. Si no, no serveix per res. Aquí han vingut escriptors i escriptores, Maria, que ens diuen que tenen rituals previs, que sí, una mica de música, que si fer-se un cafè o un te. Tens algun ritual abans d'escriure o és anar al despatx, seure i... Sí, no tinc cap ritual, me sento i escric cada dia i ja et dic, dies millors, dies pitjors, però no tinc rituals. I m'interessa saber en quin moment saps que una història ja està llesta per ser publicada. En quin moment dius... Va, ara, crec que ja ho tinc. Bueno, sí, hi ha un moment en què la història fa crac, no? Ara, per exemple, la que estic escrivint és complexa, també, sempre m'agraden les històries complexes, i també penso, bueno, com la faré interessant pel lector. I ho veus difícil, això no interessarà, això no agradarà, però a mi penso que aquesta història s'ha de conèixer i tal, i et poses a escriure. Posat a escriure, al començament és com anar cegues, perquè no tens encara el to de la història. L'important d'una història no és la història en si, sinó com s'explica. Trobar-li la veu com s'explica. Ara jo, per exemple, d'aquesta història que estic escrivint, tinc 10 pàgines escrites, que m'ha costat molt, m'ha costat uns quants mesos, però ara ja li tinc el to, i ahir em va fer crec. Dic, bueno, ara ja puc continuar, perquè ja sé com... Bueno, ja la veu ja va sortint. Normalment, quan ve gent que ha publicat certes coses, pot ser un llibre, pot ser una obra, música, els hi vaig una pregunta una mica punyetera, que és, un cop ho tens publicat, ets prim mirada i tu llegeixes i dius, hòstia, aquí ho podia haver canviat això, o tal com surt ja l'acceptes i l'estimes tal com està, o tu vas mirar una miqueta i dius, ostres, aquí podia haver canviat això, aquí l'altre. Però intento no fer això de podia haver canviat això, podia canviar l'altre, perquè sempre podies fer-ho diferent, i potser el resultat hauria estat millor, no ho saps. Ho has fet en aquell moment perquè has pensat que era el millor camí, i no, quan està acabat, ja està acabat, ja tinc una altra història al cap i ja em fico cap a l'altra història, no? I més aviat amb el temps, quan ja fa 3 o 4 anys està publicat, el agafo, el rellegeixo i penso, ostres, com m'ha sortit tot això? Això ho he escrit jo? Ja és que com si fos com ha esperit una criatura que quan l'ha esperida ja està, però esclar, el procés mentre ha estat dintre teu ha sigut molt complex, doncs una mica per mi és això. Una mica com això. Clar, molts llibres a molta gent li marquen i són memorables per ells. Creus que hi ha alguna fórmula màgica perquè un llibre sigui memorable o depèn, l'altre dia me'n recordo que va venir aquí l'Antònia Canyo, que és la bibliotecària d'aquí al poble, i ens explicava que un amic seu no llegia fins que va llegir un llibre d'unes tribus d'Àfrica, d'unes costums, i allà aquell llibre el va enganxar per complet. Creus que no és tan important el tema, sinó que hi ha temes per tothom, o hi ha alguna fórmula màgica? No, jo crec que hi ha temes per tothom i que crec que la gent que no llegeix s'ho perd moltíssim, perquè per mi llegir és cada dia descobrir mons diferents que no coneixes i persones que no coneixes. Per tant, jo recomano a tothom que llegeixi i que busqui el llibre que li pot agradar. Sí que segurament, com dius en aquest cas, hi ha algun llibre que crida. Jo crec que aquesta gent, o sigui, la gent que no li agrada molt llegir, s'hauria de passejar per llibreries, igual que es passegen per un museu, mirant quadres, no? Sempre n'hi ha un que et diu alguna cosa. Passejar-te, mirar-los i esperar que algú et digui ei, agafa'm, que estic aquí. Sí, que la gent que encara no té l'hàbit lector potser és que encara no ha trobat el llibre
adequat, sinó que ho vagi provant i que a veure si algun dia se li desperta, o no, hi ha gent que potser no se li desperta mai, i també s'ha d'acceptar. Algun consell per escriptors novells? Cada cop tenim més joves que s'animen i s'endinsen en el món de l'escriptura. Quins consells donaríem? Bueno, doncs que no defalleixin. Jo penso que el camí de l'escriptura és un camí molt maco, també és un camí molt dur, perquè és una feina molt solitària, estàs moltes hores sol amb tu mateix, igual estàs en una reunió i tothom està parlant de coses i tu se te'n va a l'olla i vas pensant en el teu llibre i desconnectes, potser estàs dormint i et surt un somni, tens un somni que te'n revela alguna cosa del llibre molt important. Jo penso que es deixin fluir, no? I que sobretot que no defalleixin quan porten un llibre, que això amb una editorial o amb una altra, i tots són rebutjos i que costa molt que un llibre surti al carrer. Més que tot això, doncs mira, que pensin en la Rowling, que el seu famós llibre del Harry Potter el va portar no sé si 40 editorials i 40 editorials el van rebutjar, que ara es deuen estar estirant els cabells. Clar, sí, m'imagino els lectors, els escriptors que són més joves o no tan joves, que quan veuen potser farien el salt, però quan veuen les possibilitats, quan veuen la despesa econòmica, despesa de temps, i que potser no tenen aquesta retribució, s'ho pensen dues vegades, però animem a que facin el salt i que s'animin a fer-ho. Per anar acabant l'entrevista, Maria, anem a parlar de futures obres. Ens estaves comentant que estàs escrivint una novel·la ara mateix. Serà una novel·la? Què serà? Sí, ara, mira, en aquest moment en tinc una d'acabada, que la vaig enviar amb un premi, que no es pot dir res. Potser sortirà, potser no sortirà, no se sap mai. Aquestes coses dels premis no saben mai. Si no surt, ja la mouré per editorials. Tinc un conte també acabat, que també l'estic movent, a veure com sortirà. I he començat, el que t'he dit, he començat a escriure una nova novel·la que passarà entre Mataró, Barcelona i Sitges a finals del segle XVIII, principis del segle XIX. Perfecte, estarem pendents, des d'aquí a la ràdio ho direm. Hi ha algun tema, alguna coseta que diguis, ostres, m'agradaria fer un llibre d'això, però mai m'he animat a fer-lo? Bueno, és que tinc diverses idees, tinc una carpeta d'idees pendents, i en aquesta carpeta d'idees pendents n'hi ha bastants que m'agradarien. No direm res, perquè si no encara algú escoltarà i trobarà la idea. No, idees pendents. El que passa que, esclar, jo no sóc ràpida d'escriure. Jo no soc una professional de l'escriptura, vull dir que no he fet una filologia literària, no he fet cap carrera d'aquestes i no he començat a escriure en 20 anys. Per tant, el meu procés d'escriptura és lent. No puc escriure tot el que voldria escriure. I, sí, moltes idees pendents es quedaran en allà. Doncs estarem pendents de veure quines surten i de quins temes tracten. Avui hem parlat amb l'escriptora Maria Català, a Matronina, que no ho hem dit, que estem parlant amb escriptors i escriptores del Maresme. En aquest cas, la primera ha estat la Maria, i ve de Mataró, i hem parlat sobre el combat del dia i de la nit, i també, com no, una miqueta de tota la seva llarga trajectòria d'escriptora, llarga en el sentit de que portes uns quants llibres, i moltes idees al cap. Doncs, Maria, moltes gràcies. Animem a la gent que consumeixi el teu llibre, consumeixi lectura en general, i que s'animin a Sant Jordi. Si no saben què regalar i creuen que aquesta història pot ser interessant per a algú, que s'animin a comprar El combat del dia i de la nit. Maria, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i molta sort pel programa. Gràcies. La cultura a les Tres Viles, l'espai cultural de Ràdio Sant Vi, un programa per conèixer les principals propostes culturals a les Tres Viles. Un repàs al món cultural i les notícies més destacades de la setmana. Música, teatre, concerts, espectacles, literatura, cinema i molt més. La cultura del Maresme es viu a la ràdio de Sant Vicenç de Montalt. La cultura a les Tres Viles. Tots els dimarts i dijous a les 12 del migdia a Ràdio